Són imatges d'algunes de les sortides de l'Estaciona't, el programa d'activitats que organitza el Servei de Joventut del Consell Comarcal i 12 ajuntaments de la comarca. Aquest 2014 arriba a la 5a edició, oferint 3 sortides dirigides als joves de la Garrotxa. Pensem que pels joves és bo poder fer aquestes sortides perquè les fan conjuntament amb nois i noies de la mateixa edat i de tots els pobles de la comarca que hi participen. La proposta d'aquest any són 3 sortides. La primera és una esquiada a la Masella, que ja està programada per l'1 de febrer i les inscripcions ja estan obertes fins al 20 de gener. La segona serà a l'abril. Durant les vacances de Setmana Santa farem una sortida a PortAventura. I la tercera sortida serà a final de curs al juny, que podran anar amb caiac pel riu. 12 ajuntaments participen de l'Estaciona't: Sant Jaume de Llierca, la Vall de Bianya, Castellfollit de la Roca, Ridaura, Santa Pau, la Vall d'en Bas, Sant Feliu de Pallerols, Olot, Les Preses, Sant Joan les Fonts, Argelaguer i les Planes d'Hostoles. Els joves d'aquests municipis reben aquests dies informació a casa seva sobre l'Estaciona't, que també poden trobar a través de l'IPUN, el punt d'informació juvenil mòbil que recorre els 8 centres educatius de la Garrotxa on s'imparteixen estudis d'ESO. I el jove només paga el cost de la sortida i ve finançat pels ajuntaments el que és el cost del transport i del monitoratge. Enviem a tots els joves de 14 a 25 anys un calendari en forma de punt de llibre on hi han assenyalades les sortides i a part poden trobar tota la informació a la web garrotxajove.cat/estaciona't i les inscripcions llavors es poden fer uns dies abans de cada activitat als ajuntaments o espais joves. És un projecte del qual estem molt satisfets, no? Dona l'oportunitat als joves de la nostra comarca de fer sortides entre ells que de manera individual a cada ajuntament serien inviables. A més, doncs, també ens va bé a nivell de joventut del Consell Comarcal perquè podem conèixer les inquietuds dels nostres joves i així els hi podem donar resposta. L'Estaciona't es va posar en marxa després que el Servei de Joventut del Consell Comarcal detectés que, tot i la singularitat dels joves de cada municipi, moltes de les seves necessitats i demandes eren conjuntes. Per aquest motiu, els tècnics de joventut van començar a buscar solucions mancomunades i coordinades amb la resta de municipis per tirar endavant de forma conjunta diferents actuacions. Per exemple, l'organització de sortides d'oci i cultura d'interès juvenil fora de la comarca. Tota la informació de l'Estaciona't i d'altres temes d'interès per als joves pot trobar-se a la pàgina web www.garrotxajove.cat.